enllaços de camí. Si us sembla si cantem aquella de la teva marxa? Les dos? Sí, vale. Els nens i nenes de segon i de primer cantarem una cançó en anglès. El diu The World in Six Hands. Is
Escolta, Nerea, tu el que has somiat? En Jesús. I jo també. Per què no cantem aquella nadala tan marxosa? La del rock? Sí. Doncs vale. Els nens i nenes de segon i primer us cantarem una cançó d'anglès que es diu The World in His Hands.